Bé. Bon dia i gràcies per venir. Amb aquesta roda de premsa el que volíem fer un poc era explicar els successos de dimarts passat i denunciar un poc la repressió que estem patint, a més de donar el punt de vista per part de les mares i els pares dels estudiants afectats i explicar un poc com ha transcorrit la vaga aquesta setmana. Xerraré jo en representació del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, César en representació d'Alerta Solidària i Antoni Nacho en representació de les mares i els pares de les estudiants afectades. Ens trobam davant una vaga indefinida a l'educació que és històrica, tant com per la naturalesa de la seva convocatòria com pel seguiment i la força que ha rebut i la unitat de lluita per part de tota la societat de les Illes. Tot i la tranquil·litat que pretenen mostrar, hem aconseguit posar en crisi tant la Conselleria d'Educació com el govern balear, amb una contundent resposta a tots els seus atacs. No començar el curs escolar. La situació educativa actual és totalment insostenible. Si ja veiem com el nostre sistema educatiu s'anava adaptant cada cop més a les necessitats empresarials, disminuint així la qualitat educativa i venent el nostre futur als interessos del gran capital, ara hem presenciat uns intolerables atacs que pretenen acabar d'espanyolitzar i mercantilitzar la nostra educació. Tant el Pla Bologna com l'Estratègia Universitària 2015, com la LOMQE, el TIL i les diferents retallades pretenen tenir-nos asfixiades i fer del sistema educatiu un model més dictatorial. És per això que les estudiants han decidit convocar vaga indefinida juntament amb les docents. Quan més sectors socials dins l'educació ens trobem en vaga, com més buides es trobin les aules dels nostres centres, més assolirem l'objectiu d'aquesta vaga, paralitzar l'educació. La vaga indefinida per part de les estudiants començà amb una forta jornada de piquets que tingueren força als dos instituts d'Inca, a Marratxí i a nombrosos instituts del centre de Palma, on s'aconseguí buidar les aules i interrompre les classes. Cal dir que aquest mateix dia un grup de 15 joves fou interceptat i identificat per la policia espanyola. Tot culminà amb una conglomeració d'estudiants a la plaça del Tub que es dirigí posteriorment a la multitudinària concentració davant el Consolat de Mar. La segona jornada començà amb piquets tant a Marratxí com a Palma, els quals posteriorment s'uniren. Mentre el piquet feia presència a l'IES Arxiduc Lluís Salvador, la directora del centre telefonà a la policia tot denunciant fets falsos. 5 minuts després de que el piquet s'allunyés del centre, arribà la policia espanyola amb una actuació desmesurada. Presència policial abusiva, insults, amenaces, agressions, destrossi i requisa de material com banderes, 6 estudiants emmanillats i una denúncia per coacció i desordres públics a una quarantena d'estudiants, la gran majoria menors. Cal dir que el Corte Inglés oferí les seves dependències a la policia per a torturar un dels estudiants. Tot i així, el piquet no s'aturà i decidí dirigir-se a la gran concentració davant el Parlament. La tercera jornada va transcórrer amb normalitat. El piquet tingué presència a diversos instituts de Son Gotleu i la Soledat i la presència policial fou nul·la. La quarta jornada començà amb noves identificacions davant el Col·legi Pius XII. El piquet tornà a passar per diferents instituts del centre de Palma i la presència policial, amb una estratègia intimidadora, fou totalment abusiva. La jornada acabà amb la concentració de la UIP. La cinquena jornada va transcórrer amb un combatiu piquet que tingué presència a 9 instituts de Palma, un d'ells el Santa Mònica, la directora del qual telefonà a la policia sense cap raó. Quan arribà la policia, identificà i retingué il·legalment 16 estudiants. Finalment, el piquet es dirigia a la Conselleria d'Educació, on tingué lloc una gran macroconcentració. Aquesta ha estat una setmana de lluita, tant per estudiants com per docents. El govern, al veure que no pot controlar la situació, s'ha disposat a atemorir i criminalitzar la vaga amb mentides, falses acusacions i amenaces. Des del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans animam el cos docent a resistir i feim una crida a totes les estudiants a no assistir a classe,
perquè si el present és de lluita, el futur és nostre. Demostrem que en l'educació no s'hi juga. Ara més que mai, lluitem per una educació pública, popular, antipatriarcal, de qualitat i en català. Visca la vaga indefinida de docents i estudiants. Davant els fets ocorreguts aquesta setmana, des d'Alerta Solidària, l'organització antirepressiva de l'esquerra independentista, volem fer públic el següent. L'abús de poder, en forma de persecució, constants identificacions i brutals agressions per part de la policia espanyola als estudiants ha estat contínua durant tota la setmana. És evident que aquesta forma de procedir respon a la voluntat de temorir els estudiants que aquests dies estan sortint al carrer. El cas repressiu més greu fou el segon dia, quan uns estudiants del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans de 18 anys fou colpejat diverses vegades per dos membres de la policia espanyola. Estant el jove emmanillat i assegut en una cadira en una habitació sense càmeres d'un gran magatzem de ciutat, tot mentre era vexat amb insult de guarro i d'altres per l'estil, considerant que aquest maltractament com un fet molt greu i intolerable en un estat que es pretén democràtic. Les retencions i agressions il·legals a menors durant la jornada de dimarts han suposat un augment qualitatiu de la repressió. La policia espanyola ha mostrat la seva cara més sàdica amb brutals agressions, amenaces i insults. La criminalització de la vaga per part del govern ha estat constant, ja des davant del seu començament. Una vegada més, a aquesta se li ha sumat la que s'ha fet per part del mitjan de comunicació, en especial el diari Última Hora, que no ha dubtat en vulnerar la presumpció d'innocència dels joves identificats. Per això, des d'Alerta Solidària exigim la dimissió de la delegada de govern per l'actuació policial d'aquesta setmana, la retirada de la denúncia dels estudiants represaliats per part de la directora de l'IES, arxiduc Lluís Salvador, ja que els fets que se'ls acusa tots són totalment infundats. Que cessi la criminalització i repressió del moviment estudiantil i docent per part del govern i la policia espanyola. Que s'aturi la col·laboració d'algun mitjan de comunicació en la repressió que patim, així com un mínim de rigor i professionalitat per part d'alguns periodistes que hi treballen. Per finalitzar, volem deixar constància que per part d'Alerta Solidària, ara mateix el més important és la lluita per l'educació pública de qualitat i en català. Aquest ara és el prioritari. Per aquest motiu donem tot el nostre suport a la vaga indefinida de docents i d'estudiants. Així mateix, animam a tota la societat que col·labori amb aquesta mobilització exemplar. Per un ensenyament públic, popular, català i de qualitat, estudiants i docents a la vaga indefinida. Hola, buenos días. Primero queríamos aclarar desde el colectivo de padres afectados que no nos mueve ningún interés político. No nos mueve ningún interés político. Y que estábamos haciendo referencia a unas declaraciones efectuadas por la defensora del menor. Todos los padres que estamos aquí, que somos bastantes, estábamos al corriente de dónde y qué hacían nuestros hijos en ese momento. Y por supuesto que nos responsabilizamos de todos los daños que se pudieran haber ocasionado, sabiendo que no ha habido ningún daño, que no ha habido ningún desperfecto, que no ha habido ninguna coacción. Simplemente estaban expresando su derecho a la huelga. És de tothom conegut l'ambient de conflicte social i educatiu que estan vivint per la política antieducativa del govern de les Illes Balears, havent arribat a una vaga indefinida per part dels docents com a mesura extrema davant d'un govern sec, sord i mentider. Una vaga compartida per moltes de les associacions d'estudiants i AMIPAs dels nostres centres educatius. Els fets ocorreguts són coneguts a bastament i nosaltres, com a pares i mares dels estudiants que han estat fent piquets informatius davant una gran part dels centres de ciutat i en concret de l'IES Arxiduc, no estan disposats a fer com si no hagués passat res i volem expressar la nostra indignació per la repressió patida pels nostres fills i filles, molt d'ells menors d'edat, per part dels anomenats cossos de seguretat, que millor els haurien de rebatiar i dir-los escamots d'inseguretat ciutadana, per l'actuació violenta i desmesurada que varen tenir. Com a grup de ciutadans i ciutadanes,
i en condició de pares i mares dels al·lots i al·lotes afectats, volem comunicar que hem acordat. Punt 1. Exigir a la directora de l'IES Arxiduc, la senyora Margalida Ramis, que rectifiqui públicament la seva versió dels fets i retiri la denúncia, ja que hi ha proves a bastament per assegurar que hi ha tergiversacions i afirmacions no ajustades a la realitat, que van en contra dels estudiants i la tasca per la qual estan organitzats. Si no és capaç de rectificar, demanar la seva dimissió immediata pel perjudici causat en els estudiants implicats. Punt 2. Demanar explicacions en els responsables del Corte Inglés per permetre i facilitar l'actuació policial de dins el seu recinte i la detenció i agressió a 2 estudiants a una habitació del centre comercial. Punt 3. Exigir explicacions a la delegada del govern com a màxim responsable de l'actuació dels agents que varen intervenir-hi. También exigimos una retractación de las declaraciones efectuadas por la señora consellera de Educación, doña Joana María Camps, en el Parlamento de las Illes Balears, en las cuales afirmaba que un grupo de independentistas radicales había destrozado un instituto, siendo totalmente falsas. I punt 4. Iniciar demandes legals per la depuració dels responsables polítics d'aquests esdeveniments que en el segle XXI i a l'Europa dels pobles ens fa retornar als temps predemocràtics, autoritaristes i repressius dels pitjors anys de la dictadura franquista i una policia que en vegada d'estar al servei del poble o estar al servei del poder del govern, en aquest cas del Partit Popular, y en contra de la ciudadanía. También exponer nuestro malestar por el trato partidista tomado por parte de un sector de la prensa, en el cual prejuzgaron a nuestros hijos antes de saber la verdad, además de privarlos al derecho de imagen prestando las fotos a cara descubierta, en la mayoría de casos menores de edad, por lo que también nos reservamos nuestro derecho a emprender acciones legales tanto contra los medios como contra la actuación policial. Y ya está. Muchas gracias por todo. Gracias.